Com podeu veure, estem a la ciutat de Tarragona i ara entrarem a la ciutat de... La ciutat romana i mirem la... Estem davant d'aquesta estàtua d'una lloba amb els dos fills que es diuen Ròmul i Rem, que van la ciutat de Roma la van fundar un d'ells dos, que els dos van fundar com una rodona sagrada i van decidir que qui vegi més ocells al cel escolliria el nom de la ciutat i ell seria el rei. Llavors, el Ròmul, que és un dels dos germans, va ser el primer que va veure molts ocells al cel i al final va guanyar ell. I el Rem, el seu germà, quan va veure que havia perdut, es va començar a riure i va trepitjar la rodona sagrada. Llavors, els de la ciutat... Ara estem a la plaça del... Hem vingut a l'Ajuntament de Tarragona i és com els edificis és un edifici vell on hi treballen tota la gent, tot el president, el diputat. Hem vist un vídeo que s'explicava lo que era Tarraco a l'època dels romans i quantes persones cabien i què feien al circ i els seus edificis. Després hem vist els jocs dels que feien els nens, que jugaven als daus, les nenes jugaven a les nenes articulades i moltes coses més. I al final hem vist un tros de la muralla del poble romà que no està en línia, està a vegades hi ha un forat o això. I hem vist un mosaic que feien els rics per les seves cases al terra per caminar. Amb pedres molt petites. Estem al passadís de baix del circ fent una visita. Estem a la part de fora del circ i aquí abans es feien curses amb els cavalls. Estem a la part de fora del circ i aquí es fan curses on qui guanya 7 voltes és el que guanya. I hi havia uns marcadors que anaven picant, que eren com unes estàtues de plata. Estem a l'amfiteatre i hem tingut l'oportunitat de baixar a la pista on lluitaven els lluitadors i és molt bonica. Han construït una església perquè estava tapada amb torres a l'amfiteatre i com veieu és molt gran i estan fent obres perquè són les festes de Tarragona i faran un teatre de Viva Tarragona.
Avui és el segon dia que estem de colònies i hem portat uns llençols per disfressar-nos de romans i els hem pintat, com veieu per aquí, i això. Després hem fet unes quantes activitats, que algunes eren d'aigua i era una línia i uns cubs, i amb la boca, des de la línia, els teníem que tirar amb la boca. I hi havia dos grups i un ha guanyat i un altre ha perdut, però això no passa res perquè és un joc. Després també han hagut jocs de física, també o sigui, jocs de taula i això. I aquí a les colònies no ens estem passant molt bé. Avui a la tarda hem anat amb l'Albert a una sala a aprendre com es fa un mosaic i hem fet un en diferents colors, blau, etc. I hi havia moltes fotos i ens hem passat molt bé. Després vam anar amb una altra monitora i van explicar que era una domus, els habitatges dels romans, i eren una domus i una insulae. Una domus eren on vivien els romans rics, que eren els patricis, i l'altra les insulae, que eren cases de pisos, que eren els més pobres, que es deien claveus. I també van explicar les diferències entre una domus i una insulae, i també van muntar una maqueta d'una domus per poder dibuixar-la i apuntar les seves parts de la casa. Hola, ahir, el primer dia de les colònies, vam arribar. A la nit vam fer un joc de nit i va ser molt divertit. Van començar a explicar-nos als monitors que tenien que fer una guerra. El 5è B era Tarraco i 5è A nosaltres érem Iluro. Tenien que anar a collir els diners que hi havia per comprar les armes. Les armes eren pinces fins que vam arribar a la guerra. Llavors ens posàvem les pinces al darrere i vam lluitar per allà i vam fer una guerra que ens teníem que quitar les pinces del darrere, no? Llavors, això... Llavors vam acabar la guerra, ens van portar una sorpresa perquè el dia següent el José, el nostre tresorer, tenia diners amagats a la butxaca, sense voler, se'ls va deixar i teníem per 8 persones. Però vam perdre igualment. Però va ser molt divertit. Què? Que no! Hola, soc la Laura.
esmorzar, agafarà cereal. Estàs parlant? Ara l'Anna agafa l'esmorzar. I ara què agafes? I ara què agafes, Anna? La poma. Ara agafes la poma. Què més agafes? Torrades. Aquest matí hem anat a la Pedrera, al Mèdol, i allà anaven els picapedrers a treure pedres per construir muralles de Roma i feien coses amb les pedres, fèiem signes i després al migdia hem anat a l'aqüeducte a veure l'aqüeducte com era abans i ens han explicat una mica com és. I té els arcs i és molt gran també i havia, ara com està trencat, com fa molt de temps, ara està trencat per al canvi que passava i no és tan llarg com era abans. Hem anat molt bé, hem anat a l'Albert, hem dinat, melons i calamars, estan molt divertits, i la porta ens han posat uns gelats. I després, quan hem posat l'autobús, doncs ens hem passat molt bé perquè hem posat moltes músiques i hi havia una persona que ha pujat, bueno, que ha anat a cantar i ens hem passat molt bé i estic molt divertit.